Aquesta manifestació que convoquem des del MUCE és per la dignitat i la qualitat de l'ensenyament públic. Insisteixo, demanem als partits polítics que presentaran candidatures a les eleccions al Parlament de Catalunya, que volem sentir-los parlar d'educació, que volem que confrontin els seus programes amb les propostes en matèria de política educativa. En aquests moments hi ha una fórmula de contractació que impedeix que els substituts tinguin una jornada completa. És a dir, la jornada completa ja no existeix, la màxima és una jornada de 85%, i així es va fent de manera que no hi ha, el substitut no cobreix totes les hores del professor titular. Això vol dir que moltes tasques de les que s'han de fer a l'escola, com poden ser tutories, com poden ser reunions, etc, etc, de preparació, això el professor substitut no ho fa, o en tot cas, si ho fa, doncs és sense cobrar, no? Per tant, hem arribat a uns extrems de precarietat molt important. Agravat això amb una negació total de lo que és la negociació amb els sindicats de les condicions de treball d'aquest personal, no? Ens han fet fora de l'escola. Per tant, s'acaba la corresponsabilitat que les famílies tenien amb els centres educatius. Si a més a tot això els hi afegim que tant les AMPAs com les federacions no rebran res, per tant, feu la suma de tot això. Ens han fet fora. Ens trobem que 6 de cada 10 estudiants universitaris han hagut de pagar més d'un 50% la matrícula més cara respecte al curs anterior. I això que ha suposat és que ha impedit l'accés dels alumnes provinents de famílies amb menys recursos econòmics. Un país com Catalunya no es pot permetre maltractar l'educació pública tal com ho està fent. Mentre s'estan reduint els pressupostos a l'educació pública, es continuen subvencionant exactament igual a centres privats i inclús a centres privats que són d'elit, inclús a centres privats que segreguen per qüestions de sexe. I que mentre es redueix el personal docent, mentre fem fora 3-4 mil professors i professores que es queden a l'atur, resulta que tenim, per altra banda, gairebé un 40% dels nostres joves que no han accedit a la secundària postobligatòria. Animem a la ciutadania de Catalunya a sortir al carrer, a dir que per l'educació cap retallada. Animem a que es vagi a la manifestació que hem convocat per aquest dissabte 27 a les 6 de la tarda a plaça Urquinaona per la dignitat i la qualitat de l'ensenyament públic.